No soy famosa. ¿Eres metge? No, com vols que sigui metge? Eres, no sé. El Pato Donald. Aquest és el Bobby? El Yogi. El Yogi, Yogi, això, dir Bobby Yogi. I el Bubú. El Bubú. El Tom i Jerry, aquí a l'esquerra baix. Tom i Jerry. Aquest gos de baix, de sota, com se diu aquest gos? El Georgi. Aquest. L'Escubidu. L'Escubidu. El Coyote, oi? El Canari es diu també amb el Tom i Jerry. Aquest? Sí. El Piolín. Piolín. De la Disney, està bé. Pintar la Lluís a la Lissa.